El Club Natació Badalona va organitzar la 5a regata de la Lliga Catalana de Llagut que es va celebrar el 5 d'agost. La competició va començar amb normalitat durant les cronos sense cap contratemps, fins que va començar a fer un vent que no aportava bones sensacions degut a anteriors experiències que s'havien viscut a Badalona. La bona notícia va ser que el vent es va anar mantenint sense anar a més, inclús va canviar una mica la seva direcció. Tot això va propiciar que es poguessin celebrar totes les finals i que la competició acabés amb molt bones sensacions per a tothom. Dos anys més tard tornem a estar aquí. Aquest matí el temps ens ha fet un petit amago perquè ha començat a bufar llevant, però després ha anat tot fantàstic i un mar una mica complicat avui per les regates, però també està bé això perquè els jugadors els demana més exigència i tot plegat i tots molt contents, tothom molt contents i tothom. 700 persones que han portat a la platja a Badalona, tothom estava encantat de l'ambient, del moviment que hi ha de rem. El rem allà on va sempre triomfa. Entrant ja en matèria de competició, en les diferents categories, cal comentar el domini en categoria sènior de l'embarcació del Club de Rem Badalona, tot i que l'embarcació de Cambrils sembla estar cada cop més a prop i a punt per donar la sorpresa al domini dels badalonins. Mentre el Club de Santa Cristina i l'Associació Esportiva Xino-Xano continuen amb la seva lluita per estar entre els 3 millors de la Lliga. En categoria sènior fèmina cal mencionar la segona progressió de l'embarcació dels Xons, que des de la regata de Flix sembla que vol posar les coses molt difícils a les noies de Cambrils per endur-se el campionat. En veterans masculí, el domini del Club Natació Badalona sembla clar en aquestes últimes proves i de moment no es veu cap embarcació que els hi pugui fer front. En veteranes fèmina la història es repeteix i les noies de Torredembarra semblen no tenir rival en la recta final de la temporada. En juvenil masculí, victòria per als remers del Club Rem Badalona, que certifiquen d'aquesta manera la seva voluntat d'emportar-se el títol. En juvenil fèmina, sembla ser que les noies de Santa Cristina i de Cambrils es jugaran el campionat fins a l'última regata. Aquest cop, victòria per les noies de Santa Cristina. En cadet masculí, victòria dels nois de casa. El Club Natació Badalona es va imposar a la resta i mostren les seves intencions de lluitar pel títol. Les cadet fèmines del Club Rem Badalona, després de la victòria aconseguida en aquesta regata, van llançades cap al títol a la recta final del campionat. En infantils, el Club Nàutic Flix i el Vent d'Estrop de Cambrils continuen amb el seu frec a frec particular per veure qui serà el campió final de la Lliga. Forget about the price tag.